Us presentaré els resultats del meu TFG que vaig presentar l'any 2019 per al grau d'Informació i Documentació de la UOC i que portava per títol exactament això, Ciència oberta i humanitats digitals, una aproximació des de l'arqueologia catalana. Us he ficat aquí alguns dels conceptes claus que parlaré al llarg d'esta xerrada d'una manera bastant transversal. Molts d'ells ja els coneixeu perquè sé que aquí a l'ICAC heu fet bastanta feina en tots aquests temes, però són temes densos que a vegades no utilitzem de la manera precisa i ho refrescarem una mica. I si de cas després, com comentàvem abans en la Lídia, al final podem obrir este torn de dubtes. I també si al llarg de la xerrada hi ha algun moment que m'accelero o alguna cosa no queda clara o vulgueu aportar el que sigui, també ho podem fer així més dinàmic, o sigui que me podeu interrompir si és convenient. Primer que tot voldria començar justificant una mica per què vaig abordar aquest tema de la ciència oberta i les humanitats digitals, perquè penso que pot ser profitós per a l'arqueologia catalana. I per entrar una mica en context, actualment ens trobem en el que es coneix com a quart paradigma de la ciència i aquest nou paradigma ha suposat uns canvis radicals en la manera de fer ciència. La ciència passa a ser oberta, col·laborativa, etc. I tot una mica ha canviat per adaptar-se al nou context digital i a la nova societat del coneixement que estem vivint ara mateix. I és en aquest context que sorgeixen i es consoliden les humanitats digitals i la ciència oberta. I una mica la manera com les disciplines del coneixement, com l'arqueologia, s'adaptin a aquests nous conceptes i a aquestes noves maneres de fer, repercutirà una mica en el seu desenvolupament. En aquest sentit, dir-vos que no només són tendències, sinó que estem veient com els principals organismes finançadors de la ciència estan adoptant-los i assumint-los com a requisits obligatoris. Per tant, com més prompte ens hi fiquem com a disciplina, millor. No podem quedar-nos enrere en una cosa que s'està consolidant totalment. I després vaig veure que a nivell català no hi havien hagut estudis sobre aquestes qüestions i vaig pensar que començar-ho a tractar podria ser un punt de partida per veure on estàvem i una mica per generar interès sobre el tema i també potser trobar possibles accions de millora. I per últim, dir-vos que més enllà d'aquesta obligatorietat de la ciència oberta i les humanitats digitals, el fet és que les dues tenen una sèrie de potencialitats que crec que poden aportar molts de beneficis a la disciplina de l'arqueologia. Una vegada dit el per què, passo al com. Una mica l'objectiu del meu treball va ser identificar referents internacionals que ens servissin d'exemple. Després, analitzar què estaven fent i què no estaven fent les institucions catalanes i, per últim, una mica els posicionaments d'investigadors i institucions. El treball és de tipus d'enfocament qualitatiu i vaig utilitzar la tècnica de la revisió bibliogràfica, l'anàlisi observacional de pàgines web i les entrevistes. Pel tema de les entrevistes, ja ho he explicat una mica a la Lídia, sobretot vaig voler copsar la visió institucional i el que vaig fer és agafar les 3 biblioteques universitàries de les universitats públiques catalanes en grau d'arqueologia, que són la URB, la UB i la UAB.
La UAB al final no vaig poder fer l'entrevista per raons alienes a mi, però igualment la vaig tractar al treball perquè vaig obtenir igual totes les dades que necessitava. I després també vaig entrevistar de manera profunda els dos instituts de cerca d'arqueologia de Catalunya, l'ICAC i l'IPES. I per últim, vaig voler agafar una mostra almenys de la visió dels grups de recerca de les tres universitats que us comentava anteriorment. Dir-vos que m'hauria agradat, la idea inicial era ampliar la mostra a més, perquè sé que és més representativa, però amb el tutor vam veure que ja escapava totalment de l'abast del treball. Penseu que el treball és molt més que aquestes 8 entrevistes i ja us avanço que aquest és un tema que va quedar com a més pendent. Tenim aquesta petita representació. També dir-vos que el treball tenia 3 parts, una part de marc teòric, una part amb els referents internacionals i l'altra amb l'anàlisi específic per l'arqueologia catalana, però en aquesta xerrada he decidit barrejar-ho una mica tot perquè a veure si podia ser una mica més dinàmic i el que faré és parlar de cada concepte des d'un punt de vista més teòric. Us ensenyaré algun exemple destacable a nivell internacional o algun recurs interessant i després passarem al terreny concret de l'arqueologia catalana. I comencem per la ciència oberta, que com també ha dit una mica la Lídia, sorgeix del moviment internacional de l'accés obert, que surt als anys 90, com una resposta de les universitats i dels centres de recerca davant els preus abusius per subscriure's per accedir als articles de les revistes. En aquest context surt la ciència oberta, que es caracteritza perquè tot, dades de recerca, articles, notes de laboratori, tot passa a estar disponible de manera gratuïta i amb llicències de reutilització. La ciència oberta se caracteritza perquè és oberta, perquè és col·laborativa i perquè està feta amb i per a la societat. I és interessant remarcar que accés obert no és sinònim de gratuït. Accés obert implica reutilització, possibilitat de reutilització. I llavors, si per exemple anem a una revista i consultem un article, però se pot consultar, però no el podem descarregar en un fitxer estandarditzat com pot ser el PDF, entre d'altres, això no seria accés obert, seria accés gratuït. A nivell d'investigadors catalans, quina legislació, mandats ens afecten, de ciència oberta ens afecten? Això depèn una mica d'on vinguen els fons, evidentment. Us he fet aquí un resum, molt resum, de més general a més particular. En primer lloc tenim la Unió Europea, que ja sabeu que és una institució que està capdavantant tot el tema de la ciència oberta i està totalment compromesa. I fins ara els projectes amb fons europeu ja sabeu que es regien per l'Act 2020, que tenia la premissa bàsica de que tot havia d'estar obert per defecte. A partir d'ara se regiran per l'Horizon Europe, que encara no sabem els detalls, estem pendents d'això, però que s'espera que encara seran molt més exigents en temes de ciència oberta. A nivell espanyol ho tenim regulat per la llei de la ciència, que obliga a dipositar en obert els resultats, alguna versió dels articles en menys de 12 mesos. I a nivell català una mica no hi ha legislació. De fet, m'ha sorprès que últimament, durant la campanya aquesta darrera, alguns partits polítics ho han ficat sobre la taula, però la realitat és que fins ara el tema de la ciència oberta a nivell català, com bé sabeu, han capdavantat bastant les universitats. I com a dada destacada, però, dir-vos que l'any passat el Pacte Nacional sobre la Societat del Coneixement va aprovar una estratègia catalana de ciència oberta
que està previst que s'apliqui aquest any 2021. Per tant, a nivell català s'espera que en breu també hi hagi canvis a nivell institucional sobre aquest tema. També a nivell català tenim el codi de conducta del centre cerca, que estipula que cada centre cerca ha de tindre la seva política d'accés obert, com la que teniu vosaltres a l'ICAC. I aquí arribem al nivell de concreció més baix, que són aquestes polítiques, mandats que té cada centre, cada universitat, cada convocatòria. Quan vaig fer de les 5 institucions que vaig analitzar el meu treball, totes tenien política d'accés obert pública, excepte l'IPES. I de tot plegat d'això, dir-vos que heu de complir la legislació, evidentment, en funció d'on vinguen els fons. Com de més a dalt vinguen els fons, més obligatorietat hi ha, però que independentment d'això esteu obligats a complir els mandats de la institució a la que esteu adscrits, en aquest cas l'ICAC. En quant a infraestructures digitals, de quines infraestructures disposem a Catalunya per dipositar producció científica en accés obert d'arqueologia. Tenim les multidisciplinàries, que estan impulsades pel Consorci d'Universitats, i són totes aquestes que podem trobar des de revistes a tesis, etc., de qualsevol matèria i també de l'arqueologia. I aquí us he ficat els repositoris de les 3 institucions, de les 3 universitats que jo vaig tractar en aquest treball. I a nivell més específic particular d'arqueologia, ja sabeu que ni l'IPES ni l'ICAC teniu repositori d'accés obert. Per tant, l'única infraestructura que disposem avui en dia específica d'arqueologia en obert és Calaix. Dir-vos que al meu estudi vaig analitzar en concret a cada una d'aquestes plataformes quina presència tenia l'arqueologia. En general, a totes aquestes plataformes se pot buscar per la matèria arqueologia, però el percentatge de resultats que recupera encara és bastant baix. Només hi ha una excepció molt remarcable i molt interessant, que és RACO, que són el portal de revistes catalanes en accés obert, i allí hi ha 43 revistes d'arqueologia, vives o mortes, que representa un 8,5% del total. Això és molt. I això ho podem enllaçar una mica en un estudi que hi ha a nivell espanyol del 2016, que situava 63 revistes d'arqueologia actives a Espanya, la majoria d'elles en accés obert. Per tant, podríem concloure una mica que l'arqueologia espanyola i catalana té la sort de disposar d'un volum molt excepcional de revistes d'arqueologia, bastant excepcional respecte a altres disciplines, i que, a més, la majoria d'aquestes han apostat per l'accés obert. Això és una primera idea interessant a tindre clara sobre la nostra disciplina. Pel que fa a la infraestructura digital específica, Calaix d'Arqueologia, quan vaig fer el treball, al maig del 2019, els tipus de formats que trobàvem eren sobretot imatges, en segon lloc memòries d'excavació i planimetries. Dir-vos que, malauradament, Calaix presenta un munt de mancances a nivell tècnic i documental. Segurament ja us ho heu trobat perquè és una plataforma que coneixeu. No hi ha una política clara d'ingesta, no hi ha suficients dades descriptives dels materials entrats, diu que utilitza llicències Creative Commons però no sabem quines, etc. En realitat és una idea molt pionera a l'estat espanyol, és una molt bona idea, però no s'han invertit els recursos i els esforços que es mereixia.
Una vegada vist això de la ciència oberta i més en general, concretar una mica més en què consisteix la ciència oberta. I la Comissió Europea proposa 4 elements bàsics que hem de fer si volem fer ciència oberta. I són aquests que jo els he representat aquí fent una guinyada a l'arqueologia en forma de columnes. Publicar en obert, dades de recerca, conducta professional en recerca i ciència ciutadana. Verem ràpidament cadascuna d'elles una mica més en detall. Comencem per la primera columna, que és publicar en obert. Aquesta la coneixeu i la practiqueu de sobre. D'aquí només recalcar-vos que tingueu present això, que algunes revistes d'accés obert exigeixen que l'autor pagui una taxa per publicar en accés obert. Aquesta taxa se diu APS. I aquí us destaco este recurs, el DOAG, que vos pot ser molt útil per a localitzar revistes d'accés obert en arqueologia i també per saber si aquestes revistes fan pagar o no APS per depositar l'article. Faig un incís per dir-vos que al llarg d'esta presentació he anat ficant-vos algun recurs que he marcat en aquest símbol i dir-vos que són linkables per si en algun moment vos interessa alguna vegada recuperar-los. Jo al final de la sessió vos passaré aquesta presentació. Sobre DOAG intento entrar un moment perquè us vull ensenyar. Si no ho veieu, en principi ho heu de veure perquè he compartit escritori. És interessant perquè se pot filtrar per revistes d'arqueologia i heu d'anar directament aquí a Journals i aquí a les opcions de filtratge, si seleccioneu ciències auxiliars de la història, teniu l'opció arqueologia, que és perfecte. Llavors tenim 115 revistes indexades de tot el món i al costat de cada revista te diu si s'ha de pagar APS. Per exemple, aquesta, que és d'Estònia, te fa pagar 250 euros per publicar. Se pot filtrar també per país de publicació. Si filtrem per Espanya, fixeu-vos que Espanya és el país que té més revistes en accés obert a DOAG, una mica en la línia que comentàvem abans. I aquí tenim totes les espanyoles en accés obert i podem veure que totes elles no exigeixen APS per publicar. Entre elles trobem revistes d'impacte com la Trabajos de Prehistòria, que ara no la veig, però aquí, o d'altres. O sigui que també una de les qüestions clares que s'ha de tindre és que accés obert no està desvinculat de l'impacte. Torno a la presentació per destacar-vos una altra qüestió del tema de publicar en obert, i és que, a part de publicar les versions finals dels articles, heu de tindre present que també podeu publicar en obert els preprints i els postprints. És una manera d'exprimir una mica més la vostra producció. I això, en l'àmbit de les humanitats i les ciències socials, m'ho sembla molt raro, però és una altra d'aquestes tendències que han vingut per quedar-se. O sigui que també és d'aquestes coses que quan abans ens hi fiquem, millor. I no ho dic jo, sinó que, per exemple, bases de dades de l'entitat de Scopus, que tots coneixeu bé i tothom vol tindre publicacions a Scopus, Scopus ha incorporat la publicació de preprints. I també us destaco aquesta nova plataforma de la Unió Europea, Open Research Europe, que és una plataforma per a publicar preprints, que se llançarà a partir del mes de març, encara no està operativa. I d'aquí vull destacar una mica com funciona aquesta plataforma, perquè és una mica el paradigma de la ciència oberta elevat a la màxima expressió, no? I és una mica el que està per vindre.
Com funciona ara? Els autors autoarxiven l'article, la versió de l'article. A partir d'aquí, ORE comprova que totes les metadades, que es compleixen tots els requisits que demana, i en 10 dies ja està publicat en obert. Aquell article ja es pot consultar, ja és consultable per tothom. A partir d'aquí s'inicia un procés de revisió per parells que es caracteritza perquè és totalment obert, o sigui, que s'assignen uns revisors en noms i cognoms públics i aquests revisors van fent totes les seves comentaris de forma totalment pública. O sigui, una de les temes de la ciència oberta és que la revisió per parells ha de ser pública també. I moltes disciplines ja ho estan fent i la Unió Europea ho està començant a impulsar i ens dona l'exemple d'aquesta nova base de dades que està a punt d'estrenar. Llavors, l'autor pot anar generant versions a partir de l'article, a partir dels comentaris dels revisors, i cada versió queda dipositada a ORE i és linkable i independentment citable. I finalment s'obté un document final que aquest document pot ser publicat en altres plataformes, però que els preprints anteriors queden ja publicats també aquí. M'ha semblat interessant remarcar-ho perquè és una mica el futur que se'ns espera. El tema de les revisions obertes i el tema de la publicació de preprints i postprints. En l'àmbit de l'arqueologia catalana, quan vaig fer el treball, vaig documentar que de totes les institucions, només les universitats donaven ajudes als investigadors per pagar taxes per publicar en obert. També que totes les institucions, per sistema, estaven dipositant la seva producció científica en repositoris. En el cas de l'ICAC i l'IPES, ja ho hem dit que no teniu repositori propi, l'IPES ho fa al repositori de la URB, però no de manera massa proactiva, podem dir. En canvi, sí que aquí destaco ICAC, i no ho destaco perquè estigui a l'ICAC, sinó perquè s'ha de destacar, perquè ICAC des del 2014 que teniu tot un sistema muntat per publicar la vostra producció científica a Recercat, i realment les dades són molt bones perquè la publicació d'accés obert vostra està per sobre de la mitjana catalana. Per tant, això és una bona notícia per vosaltres perquè repercuteix directament sobre la vostra visibilitat. Molt bé. La segona columna és la de les dades de recerca, que és aquesta que també ha comentat la Lídia, que és la que és més complexa, és la que ens hem de ficar més les piles una mica tots en el tema de les dades de recerca. Les dades de recerca, ja ho sabeu, són aquestes evidències de tot tipus, dades d'experiments, de treball de camp, entrevistes, etc., que utilitzeu per a fonamentar les vostres investigacions i que se poden utilitzar per verificar que realment el que esteu dient és cert. I tot el tema de la gestió de dades, de recerca, se canalitza a través de l'elaboració i aplicació d'un document que es diu Pla de Gestió de Dades, que té com a objectius, garantir que totes aquestes dades que estem creant de recerca se preserven a llarg termini i dos, que tothom pugui accedir digitalment a aquestes dades. Pel tema de la preservació a llarg termini, quan elaboreu un pla de gestió de dades, vos demana una sèrie de criteris. Per exemple, definir quin tipus de formats de dades utilitzareu. Sobretot se recomana, per exemple, formats oberts. Estipular quina nomenclatura utilitzareu per a nombrar els fitxers, perquè siguin sempre recuperables. Quina política de versions de documents utilitzareu? Allò que han fet tots, que utilitzem versió 1 definitiva, total, final, que al final no saps quin és el document bo.
explicar com gestionaràs el tema de les versions. Molt important explicar com, qui i a on s'emmagatzemaran totes les dades de recerca. Sobretot s'aconsella que no se dipositen en ordinadors personals. Quines còpies de seguretat faràs, etcètera, etcètera. Tota una sèrie de criteris que ens garanteixen que aquestes dades seran accessibles en un futur. Penseu que molt de la producció de dades que estem generant avui en dia no podem assegurar que estaran disponibles a curt termini. De fet, ens ha passat a tots, no? A mi m'ha passat que tinc dades que no puc recuperar perquè ho vaig fer en formats que ara mateix no són recuperables. Això és el que se pretén evitar en tot això i és molt important, i més en una disciplina com l'arqueologia, que generem aquest volum tan gran de dades i algunes d'elles són irrepetibles. Hem de garantir que l'arqueòleg del futur pugui treballar sobre aquestes dades de manera directa, no només a través del que han publicat nosaltres. En aquest sentit, per al tema del pla de gestió de dades, us he ficat aquí un enllaç que no entraré, que és una guia específica per a dades d'arqueologia feta per aquestes dues institucions que a nivell de dades d'arqueologia són molt potents, del Regne Unit i Estats Units. I us recomano perquè parla específicament de dades concretes, de tipus de dades concrets en arqueologia. I també aquí us he ficat l'enllaç d'una altra guia que és a nivell general, però que també a mi m'agrada molt perquè és molt fàcil d'entendre el tema del pla de gestió de dades. En segon lloc, també és necessari que aquestes dades que volem preservar també siguin accessibles. I en aquest sentit, sabeu que es demana que es publiquen en repositoris d'accés obert, repositoris de dades en accés obert, a banda dels articles. Sabeu que hi ha repositoris de dades a nivell general, multidisciplinaris, com per exemple Zenodo, de la Unió Europea, però jo aquí us he ficat 3 que són concrets de dades de recerca en arqueologia. Este és a nivell dels Estats Units, Ariadne molt potent a nivell d'Europa. No tinc temps per entrar, us he ficat l'enllaç. Són repositoris en formats de cerca molt avançats i molt xulos, la veritat, si podeu donar un cop d'ull. I us he ficat també com a exemple que també hi ha repositoris per a dades molt concretes com que és de dades d'arqueobotànica d'una universitat alemana. A nivell català, què tenim el tema de dades de recerca? Tenim que les universitats estan totalment ara immerses en aquest tema i com a recurs vos assenyalo l'eina DMP, que segurament ja coneixeu, que és una plataforma que us ajuda a crear el famós pla de gestió de dades d'una manera guiada i normalitzada. I també avançar, per si no ho coneixeu, que des del CSUC s'està treballant en la creació de DataverseCat, que serà un repositori on podrem dipositar les nostres dades de recerca a nivell català. Per tant, això també és una molt bona notícia, està en construcció, però és una bona notícia perquè ens traurà aquest problema de dir on diposito les meves dades de recerca, que ja hem vist que hi ha un munt de repositoris, però a vegades el tema de publicació i exigències és una mica complicat. Aquí tindrem el suport darrere de les universitats i el CSUC, un suport més proper. I de les dades de recerca sí que aquí he de destacar a l'IPES en aquell moment, l'any 2019, perquè de totes les institucions que vaig estudiar, l'IPES era en diferència la que tenia una experiència pràctica i real en gestió de dades de recerca. Ells tenien ja diversos projectes europeus i van decidir-se adherir-se voluntàriament al pla pilot de dades. O sigui, no estaven obligats a fer plans de gestions de dades encara en aquell moment, però ells van decidir fer-ho igualment perquè van veure que això era qüestió de temps que fos obligatori, com ha acabat passant, no?
També de l'IPES dir-vos que ja estan fent formació en gestió de dades de recerca des del màster mateix, perquè volen que els seus investigadors des del principi adopten totes aquestes pràctiques de gestió de dades. Disposen d'una base de dades interna que emmagatzemen totes les dades provinents del treball de camp, accessibles per tothom, i també tenen tota una sèrie de servidors interns on dipositen tots els investigadors les seves dades. I d'aquests servidors fan còpies diàries i setmanals. A nivell de grups de recerca, el que vaig poder veure és que sí que hi ha alguns intents de centralització de dades, però que continuen hi havent moltes dades de recerca en ordinadors personals sense massa garanties de còpies de seguretat i de més criteris que s'han de tindre en compte per garantir la preservació. Fins aquí una mica el tema de les dades de recerca. La tercera columna, que passaré molt ràpid, és la de conducta professional en recerca. Aquesta la practiqueu dia a dia de sobres excel·lentment ben feta. Només ressaltar que d'aquí la Comissió Europea marca que s'ha de garantir un reconeixement de la propietat intel·lectual, accés obert, no està desvinculat de la propietat intel·lectual. Això és una de les coses que hem de tindre molt clares, que a vegades tenim com a reticències a que sigui obert per perdre drets. No, això està totalment garantit. L'únic que en l'àmbit de l'accés obert s'han propiciat sobretot les Creative Commons, ja ho sabeu, que tenen la capacitat d'adaptar-se més a l'entorn digital i que és el propi autor qui decideix el grau de protecció de la seva obra. I ja sabeu que són molt fàcils de generar, vas a la pàgina Creative Commons i tu mateix elegeixes quina Creative Commons vols en funció de si vols protegir més o menys. Aquesta és la més oberta de totes, que és la CC BY, i és la més utilitzada per les plataformes europees, que garanteix el dret de l'autor a ser citat. Una altra segona qüestió és el tema d'integritat de la recerca, temes sobre evitar el plagi, no manipular resultats, etc. I les qüestions ètiques fan referència a temes de confidencialitat de dades. A nivell català, dir-vos que a nivell de confidencialitat de dades en arqueologia no tenim tant aquest problema, però us he ficat algunes possibles dades susceptibles de ser confidencials a l'hora de publicar en obert. Això és un llistat d'un repositori de dades d'arqueologia, que és l'Archaeological Data Service, que també és un d'aquests que us aconsello consultar perquè és un dels referents que tenim del Regne Unit. És com Localize, però del Regne Unit en ben fet, i ells estipulen totes aquestes possibles dades confidencials. Després destacar-vos Avatros en aquest àmbit perquè l'ICAC disposa d'un codi ètic i d'un manual de pràctiques sobre propietat intel·lectual. I a nivell d'universitats tenen milions de documentació sobre aquests temes, comissions de bioètica, etc. Només vos fico aquí un recurs perquè penso que vos pot ser útil, que és bastant novedós, i és una guia per a citar les vostres dades de recerca. Vos pot ser útil tant per citar si heu publicat dades de recerca per poder-vos autocitar, com si esteu utilitzant dades de recerca d'altres, poder-les citar. I per últim ja passo a, no sé com vaig de temps, a la ciència ciutadana, l'última columna de la ciència oberta, potser la més desconeguda.
i dir-vos que la ciència ciutadana, com ja intuïm en el seu nom, és fer ciència amb la col·laboració i la participació de la ciutadania. O sigui que va molt més enllà del que coneixem com a divulgació científica, perquè d'alguna manera la ciutadania deixa de ser un simple receptor, un agent passiu, per a passar-se a involucrar directament en els processos científics. I normalment se recolza, com tot de la ciència oberta, en les tecnologies digitals. Per aclarir-ho millor, us he ficat un exemple que és Micropast, que entro per a que el veiéssiu, perquè és molt clar de què és la ciència ciutadana. Això és una plataforma del Regne Unit. Tornem al Regne Unit com un dels països capdavanters en ciència oberta en arqueologia ara mateix. I des d'allí han impulsat les universitats i museus, entre ells el British, aquesta pàgina. I aquí el que tenim és un munt de projectes de ciència ciutadana, d'història i d'arqueologia, i ens fica aquí, en este han contribuït 44 persones i queda un 65% per a completar-se. Hi ha projectes tan originals com este, que és el vaig estar mirant, d'etiquetatge de vídeos a YouTube sobre l'imperi romà. O, per exemple, aquestes d'aquí, que si entrem, perquè el bo d'aquí és que pots elegir el projecte que t'interessa, entres, te donen les instruccions i directament pots treballar sobre aquí. Per exemple, el que te demanen és digitalitzar dibuixos fets a mà de destrals de l'edat del bronze. Doncs entres aquí i ja te presenten un dibuix i tu, a través d'aquí mateix, en unes instruccions, jo ara no estic registrada, hauria de digitalitzar este dibuix. Perquè veiéssiu lo potent que és aquesta plataforma, perquè cada projecte pots treballar-hi directament sobre aquesta plataforma. També n'hi havia un, d'aquí, que també és xulo, que és de fotos d'excavacions antigues i demanen a la gent que identifiquen les persones que treballaven. També n'hi ha moltíssims, que aquí hi ha alguns exemples, que es demana que es generen models 3D, etc. Si voleu donar-hi un cop d'ull més profund, és un bon exemple de lo que és la ciència ciutadana en arqueologia. I a nivell català, què em vaig trobar en aquest tema? Només dues úniques iniciatives que són més o menys el mateix. Eren processos participatius per a dissenyar centres d'interpretació. En el cas de l'IPES per al barranc de la Boella i en el cas del grup de recerca GRAP per al complex Sant Jaume d'Alcanar. Us he ficat aquí una foto que em van passar des de GRAP, que ells van utilitzar una metodologia que es diu Manual Thinking per a generar idees. Ells el que van fer van ser petits grups de gent, diversos grups de gent de diferents perfils, per anar extraient idees. Dir-vos que les dues iniciatives, que són més de lo mateix, són ciència ciutadana, però en un nivell una mica elemental, perquè normalment ciència ciutadana implica tecnologia digital per implicar encara més gent. En aquest sentit, i com a novetat, això quan vaig fer el treball no existia, ha sortit bastant recent. Tenim a Catalunya aquest exemple de ciència ciutadana que es diu Projecte Edificis Ferits de l'associació Memòria Soterrada. I si anem a la web, aquí el que es demana a la ciutadania és que facin fotos
i les pengen aquí a la plataforma d'edificis que presenten marques de bombardejos de la Guerra Civil. Llavors, aquí tenim alguns exemples, per exemple, del carrer Guifré i Jaume I d'Ulldecona, que hi ha un edifici que té una marca. Si entres dins, la persona que ho ha pujat ha inclòs més informació i també se pot establir el grau d'impacte sobre l'edifici. Això com un exemple ara proper de ciència ciutadana a Catalunya. I, ja acabo, perquè vaya rotllo us estic pegant, me penso. Acabo en les humanitats digitals, que parlaré de manera molt breu, ho prometo. I dir-vos, per situar-nos, les humanitats digitals és com una transdisciplina de les ciències socials i humanes que genera coneixement científic a través de les tecnologies digitals. I dins del paraigua de les humanitats digitals, en un terreny més concret de l'arqueologia, podem parlar d'arqueologia digital. Susana González Reyero és la primera que va parlar a nivell espanyol d'aquest concepte d'arqueologia digital, que se caracteritza per l'ús de tecnologies digitals aplicades a l'arqueologia. Aposta sempre perquè el que estàs generant en la tecnologia després estigui disponible en obert. Una vocació transdisciplinària, o sigui que hi participen més disciplines a part de l'arqueologia. I dins d'això què trobem? Podem trobar des de tècniques més elementals com la digitalització del patrimoni fins a pràctiques molt més avançades en tema d'intel·ligència artificial, simulació, etc. Aquí és important remarcar que a vegades s'utilitza indistintament el concepte arqueologia digital i arqueologia virtual. I no és el mateix. Arqueologia virtual faria referència a tot el tema de modelització 3D, realitat augmentada, tot això, i és només una de les moltíssimes pràctiques que pot tindre l'arqueologia digital. Us he ficat aquí l'enllaç a aquesta associació a nivell europeu d'humanitats digitals. Allí trobareu un munt de projectes escrits sobre humanitats digitals, entre ells bastants d'arqueologia, sobretot d'epigrafia, n'hi ha un munt. I entre ells sí que vull destacar-vos que és Artefacts, que és francès, de la Universitat de Lió, i que potser ja el coneixeu, però que a mi me sembla bastant útil. Entro un moment. El que és la plataforma és una mica així, no és molt moderneta, però sí que és bastant útil. Aquí se van dipositant objectes, petits objectes, artefactes procedents d'excavacions arqueològiques de tota Europa i de qualsevol cronologia. I va molt bé per tema de buscar, per exemple, paral·lels. Si busco aquí, jo què sé, fíbula, doncs me surt tot el que hi ha, totes les fitxes, que són 1091, sobre fíbules, i si cliquem damunt tenim més informació de la peça en concret. Si te registres, crec que encara pots accedir a més informació. Si no ho coneixeu, m'ha semblat interessant perquè crec que pot ser bastant útil. I a nivell català, d'humanitats digitals, destacar-vos que el que vaig veure és que sobretot s'estan fent projectes de digitalització i 3D amb un ús molt extens i generalitzat de la plataforma Sketchfab. I com a diferent, me van explicar des de la UB el projecte StepNet, que busca reconstruir les dinàmiques comercials de l'Imperi Romà
a partir de la teoria de xarxes i la simulació. No és linkable perquè encara no està publicat en obert, però sé que estan treballant en la biblioteca per crear una plataforma que es pugui consultar tot el que estan generant en obert. I més recent, ja per acabar, quan vaig fer el treball no existia, tenim així per a l'àmbit institucional general Giravolt, que és la digitalització del patrimoni en 3D i que han ficat una secció específica per a arqueologia dins de Giravolt. I, bueno, ja acabo. No sé si m'he extès massa. A les conclusions, molt ràpidament, només destacar-vos punts dèbils i punts forts que vaig poder documentar en el meu treball. Com a punt dèbil, un cert desconeixement per part dels investigadors d'algunes coses claus. En aquest sentit, és molt important la formació, com no, i sobretot la formació ja des de màsters i des de l'inici de la carrera d'investigador, diguéssim. Després, a nivell català, tenim el problema de la legislació inexistent i a nivell espanyol i català el problema de la fiscalització, que fins a quin punt s'està fiscalitzant que s'estiguen complint la llei de la ciència o els mandats de ciència oberta que tenim als centres. A diferència de la Unió Europea, que els fons, els projectes finançats amb fons europeus, hi ha una fiscalització des del primer moment de que estàs complint en totes les exigències de ciència oberta que te demanen. Aquí això no ho tenim i és un problema perquè porta a que no s'estiguin complint les exigències. Com a punt dèbil també el tema que encara en humanitats digitals tenim un ús molt restringit. En el tema de ciència ciutadana, una aplicació quasi nul·la, però van sortint coses com aquest projecte recent d'edificis ferits que us he explicat abans. I el tema que per mi és més preocupant i que ja n'hem parlat és el tema de les dades de recerca, que ara mateix les pràctiques que estem portant a terme tots no garanteixen de cap de les maneres que l'arqueòleg del futur pugui accedir a aquestes dades. Per tant, a la nostra disciplina, que es caracteritza per això, ja ho hem dit, per moltes dades, algunes irrepetibles, algunes en valor patrimonial, és una cosa que com ha dit Lídia, és necessari que ens hi fiquem quan abans. I com a punt fort, per acabar una mica bé, perquè n'hi ha molts de punts forts, dir-vos que tenim uns bons referents internacionals específics per a arqueologia que ens poden servir d'exemple, sobretot al Regne Unit. Vaig detectar per part de tots els entrevistats molta predisposició pel tema, cosa que també ens diu en positiu. El tema que us he comentat, que estem publicant molt en obert arqueologia, perquè tenim moltes revistes catalanes i espanyoles que són d'accés obert. Estem publicant en obert i ni tan sols ho sabem, a vegades. És positiu en el tema de les humanitats digitals que s'està utilitzant molt les tècniques de digitalització i virtualització. I, per últim, el tema de la plataforma Calais, que ja hem comentat que presenta innombrables mancances, algunes d'elles indignants, si voleu, però que és un punt fort molt important. Jo penso que una estratègia a nivell institucional per impulsar l'accés obert en arqueologia catalana podia començar per millorar aquesta plataforma, emulant una mica aquests referents internacionals que tenim. A nivell institucional,
a nivell de Catalunya, no? Podria ser un primer pas important que repercutiria en positiu cap a la nostra disciplina. I bé, això és tot. Dir-vos que si voleu saber una mica més sobre això, si no us he cansat del tot, doncs el meu treball està publicat al repositori de la UOC i bueno, he penjat aquesta presentació a OER Commons, que és una plataforma de recursos educatius en obert, perquè no només la ciència és oberta, sinó també els recursos educatius, el programari, etc. L'obert s'obre i pas.